Hola, Ona, aquí la Misha. Durant els últims reportatges m'he proposat reivindicar algunes de les professions al món del llibre. Traductors, editors, escriptors... I avui és el torn dels il·lustradors. Escoltarem les declaracions d'Ignasi Blanc, veterà il·lustrador i coordinador de l'especialitat d'il·lustració a l'Escola de la Dona Espai Francesca Bonmaison. Marina Vidal, il·lustradora, dibuixant de còmics i artista de les portades de Terra i Pratchett en català. I Carme Soler Vendrell, il·lustradora i pintora de projecció internacional, guanyadora, entre d'altres, de la Creu de Sant Jordi. Comencem escoltant-la precisament a ella. Quins són els pros i contres de la seva professió? Els pros. És una professió que et permet desenvolupar la teva creativitat i expressar el teu món interior, que pot influir de manera positiva als infants i també que quan t'hi dediques amb cos i ànima arriba a tothom. Els contres d'aquesta professió és que no sempre els llibres arriben allà on haurien d'arribar, que la cultura i l'educació que necessiten d'aquesta professió, que necessiten de la literatura i dels bons llibres, doncs no està prou valorat ni prou extès. És a dir, els nens haurien de tenir la seva biblioteca des de petits, s'acostumin a tenir llibres, s'acostumin a veure'ls doncs, com una part important de la seva vida. Els llibres que he il·lustrat, els últims, han sigut doncs, La vida fantàstica, del Dídac Bautista Turquet, que ha sigut un llibre extraordinari per mi, i també extraordinària la relació que he tingut amb ell. Això també és una cosa que dona moltes satisfaccions, la relació amb les persones que s'hi dediquen i les persones amb les que he pogut treballar i il·lustrar els seus contes. No? I després l'altre és Muñeco de Barro, Ninot de Fang, de l'Emma Reyes, que és una carta que ella va escriure des de l'exili amb un amic seu. Aquest llibre tenia moltes dificultats, com l'altre també, perquè retrata un món difícil, però l'has de retratar en positiu, encara que retratis la misèria, o el dolor, o el patiment. I el tercer, que encara no ha sortit, que espero que surti ara per Sant Jordi, és un recopilatori de cançons de la Trinca, que fa 50 anys vaig il·lustrar la coberta i ara hem fet un llibre amb l'Orgue de Gats, es diu, que en tindrà també música. Espero que pugui sortir per Sant Jordi i que tothom en gaudeixi. Jo crec que aquesta professió té més joia que tristor, o sigui, és bonica i val la pena dedicar-s'hi. Hola, què tal? Soc Ignasi Blanc, il·lustrador, i us parlo de la meva feina com a il·lustrador de llibres, també com a dibuixant d'altres projectes, o des de murals fins a cartells i altres intervencions en altres suports. Però sobre la feina dels llibres, jo diria que he tingut sort de ser d'una generació que hem anat creixent a mesura que anàvem publicant. I el nostre treball es veu amb tot l'itinerari, no?, amb aquests llibres. Ara mateix estic posat amb 3 novetats que acaben de sortir, que són un luxe. Una és sobretot un llibre referent, 2, vaja, Cartes a un jove poeta, de Rilke. L'altre és Crim i Càstig, Crimen i Castigo, de Dostoievski. I l'altre un conte molt divertit per nens, que es diu El rei Granota, de Ramon Besora. Llavors, clar, són 3 llibres diferents, els quals he tingut la possibilitat de dibuixar pensant en un públic també divers, i això és un gust, no? Amb Rilke intentant mantenir la poètica del text i la profunditat, amb uns dibuixos que estan a la part primera del llibre, Crim i Càstig, amb tota la foscor que representa Dostoievski en aquesta història tan coneguda, i amb El rei Granota, amb el Ramon Besora, ha fet un conte musicat, més a més, amb molt divertit, amb molta ironia, i m'ho he passat molt bé dibuixant uns personatges que són animals vestits d'humans, no? I això m'ha agradat molt. Per altra banda, avantatges i inconvenients de la meva feina, avantatges que ets molt feliç amb el que dibuixes, no? Parles molt de tu, de la teva mirada del món, i potser inconvenients, doncs, que és una carrera de per vida, no? Que has de lluitar molt, treballar molt, ser molt insistent i no perdre mai la il·lusió, no? O sigui, estar sempre pendent d'això i treballant molt i dibuixant dia a dia.
estic molt content i m'agrada molt i espero que els meus llibres també agradin a tothom. Gràcies. Hola, em dic Marina Vidal i sóc il·lustradora i dibuixant de còmics d'aquí de Barcelona. I bé, crec que la meva professió, com totes les altres, té coses bones i té coses dolentes, no? Sí que és cert que crec que tenim tendència a donar-li més pes a les dolentes perquè, per desgràcia, els dibuixants i tota la gent que fa alguna professió artística portem a sobre una motxilla que té molts problemes, no? Que són problemes que, a més, són difícils de solucionar i difícils de gestionar, no? Com, per exemple, pot ser el tema de precarietat salarial, que fa que molta gent ho tingui que deixar, o el fet de que socialment és una feina que està mal vista i molta gent no rep el suport familiar o d'amics que hauria de rebre, no? I que els fa prendre la decisió de continuar endavant, o el fet de que ets algú només si tens molt d'èxit i molts diners, si no, no ets bo, no? Però bueno, crec que al final ens hem de quedar amb el que és important, no? I és el fet de que és una feina que és vocacional, que disfrutes fent-la, sobretot a nivell general, i que al cap i a la fi és molt humà. Explica coses amb imatges i a vegades es creen relacions molt maques amb la resposta de la gent que segueix el teu treball, no? A mi m'ha passat amb les cobertes per Mai Més del Dismón de Terry Pratchett o els últims llibres juvenils que he fet, que de fet les meves cosines petites m'han donat feedback de que els encanta i els emociona molt. Aquesta emoció de compartir una cosa que t'apassiona amb altra gent crec que és molt maca i no hem d'oblidar que al cap i a la fi hem de fer el que ens omple i el que ens agrada, no? I tot l'altre, ja lluitar dia a dia i ja està. Centrar-nos en lo positiu i cap endavant. Ja ho heu sentit. Feu el que feu, però sobretot si us voleu dedicar al món de la il·lustració, us cal perseverança, positivitat i passió. Moltes gràcies, Marina, Ignasi i Carme. I fins a la propera. Adéu!